estava al meu sofà de l'Ikea amb la meva nòvia d'aleshores, la Laura, Lauralita, família de constructors. Us dic una cosa, el monòleg, el nivell del monòleg és aquest. Ho dic per si algú ha vingut com dient, això serà la pera, no, és això, Lauralita. El del nuevo Actimel que diu que porta 10 millones de LKC immunitas. 10 millones, amb un pot així. Qui ho compta, això? Diu, ho has fet molt bé, carinyo, li està dient. Perfecte, sí que ho he sentit, estàs al metro, perfecte. Amb una hi ha 2 carritos i a l'altre 10. Si vas primer a la de 2, s'acabaran avant els de 10. I si vas a la de 10, tots et diran que ets un gilipolles, no? Està clar. I com ens entretenim a la cua del supermercat? Per exemple, mirant si la cadena del carrito dona el suficient de sí com per introduir-lo per la ranura de darrere. Que no arriba i a més la gent ho fa com d'amagat. Però si Esteve la conega, nen, Esteve...